Hola a tothom. Amb motiu d'apropar-se les festes de Nadal i també de Cap d'Any i acabant-se l'any, en definitiva, vull en nom de la Junta de Govern i en el meu propi aprofitar les circumstàncies per desitjar-vos unes bones festes de Nadal i un 2015 que hi hagi molta sort, encerts i salut, i sobretot que estigueu a prop d'aquells que estimeu. Aquest any ha estat un any complex, ha estat un any amb moltes incerteses, amb molts problemes, i el 2015 no s'avira que sigui massa diferent. Però en tot cas sí que us vull manifestar que el nostre compromís que vam adquirir amb tots els col·legiats i col·legiades al febrer d'aquest any al guanyar les eleccions continua sent ferm, en defensa de la professió, en defensa del sistema sanitari, de la qualitat del sistema sanitari públic i privat i dels problemes que tenim. No deixarem d'esmerçar i de continuar esmerçant tots els esforços que facin possible la viabilitat i sobretot de trobar espais de consens, de diàleg, d'acord, per millorar tots els, i si pot ser, solucionar els problemes que tenim plantejats. Jo estic convençut que el 2015 hi haurà propostes que veuran camí i que, si més no, obviaran un camí d'esperança i un camí d'il·lusió pel conjunt dels nostres companys i companyes i, per què no dir-ho, també dels nostres ciutadans. Amb els millors desitjos per aquestes festes, reitero, i també amb els millors desitjos del 2015, us vull donar una abraçada ben forta.